que es demonitza a Vox i s'afavoreix a Vox. I això és una errada de manual de primer nivell per part dels partits. Però les raons per les quals puja Vox i està a l'alça, fonamentalment per una, perquè recull l'odi d'una part molt important de la població espanyola en contra d'aquella Catalunya que no vol ser espanyola. Però què té a veure això amb Catalunya, ara? Molt, perquè, entre altres coses, Vox, recordi vostè, que es va presentar a les eleccions espanyoles amb un programa electoral al qual deia que gairebé s'havien de tancar a la presó a tots aquells que fossin independentistes i, a més, il·legalitzar els partits independentistes. I el seu candidat, Ignacio Garriga, va declarar a les eleccions catalanes o espanyoles, si no recordo malament, que la unitat d'Espanya era un bé moral i que sense la unitat d'Espanya res tenia sentit. Per això, qualsevol persona que vagi en contra d'això, per ells els hi genera odi. Ara, és recíproc, perquè jo també els hi desitjo la malvolença cap a ells, cap a tota aquella gent que desitgi, evidentment, il·legalitzar-me, posar-me a la presó i fer-me espanyol a cop de garrot. Per tant, com deia l'Antonio d'Andalusia ahir, aquell telespectador que va trucar, que ell deia que tenia odi a Espanya, jo l'entenc perfectament que tingui odi amb aquesta concepció d'Espanya que pot representar aquesta gent.